Aquest cap de setmana, la Marbella acull l'estrena de la temporada de gimnàstica rítmica. Les gimnastes estan ready per donar-ho tot damunt del tapís. Dissabte i diumenge, el pavelló de la Marbella acull la primera fase de gimnàstica rítmica individual. Centenars d'esportistes de totes les categories escolars competiran davant del comitè de valoració del CEP. Les d'aquest cap de setmana, per tant, són les primeres jornades de rítmica del curs. El Consell de l'Esport Escolar de Barcelona celebra durant els pròxims mesos la modalitat individual de rítmica. I el 24 de març, una trobada que marca l'inici de la segona etapa de rítmica orientada a la competició de conjunts. Però encara queda molt per arribar fins a aquest punt. Ara toca centrar-se en la modalitat individual. Les gimnastes posaran a prova les seves capacitats amb diferents aparells: pilota, massa, cinta, corda i aro, mentre pares, mares i familiars animen des de la grada. Finalment, s'entregarà un diploma a les primeres classificades de cada categoria i un obsequi a tots els participants, gentilesa dels col·laboradors del CEP. Així que aquest cap de setmana, gimnàstica rítmica escolar a la Marbella.